Bon dia, bona tarda, bona nit, depenent de quan ens escolteu, i benvinguts a La Bona Vida. Avui, últim programa abans de La Bona Vida en vida. Estem nerviosíssims. Molt fort tot plegat, tio. Jordi Ros, et mengem la cara i molt més, que ho sàpigues. Wow. Després en parlem, Però és que és molt fort, tio. O sigui, jo estic... Tenim expectatives. Has vingut amb la samarreta del Barça avui. He vingut que guanya la Lliga. Sí, avui he vingut a ser del Barça, és que vam guanyar ahir, tio. Està guapo. Sí, jo també vaig al Barça. I de vi. Ja, tu, sí, és veritat. És que avui anem per aquí. Perquè va, abans de parlar Després en parlem de Bona Vida en Vida. Qui tenim avui? Però avui tenim aquí en Joan Mabres. Un mestre d'escola que no ens ve a explicar coses de mestre d'escola avui. Super. Avui en Joan Mabres ens ve a explicar coses d'en John Wayne, el seu alter ego, que s'ha convertit en la personificació del seu hobby preferit. John Wayne és com en Joan Mabres es fa dir dins del món dels tanins, del gust a barrica, dels cossos i dels copaix. En John és un autèntic friki dels vins, tant que va arribar a estar al privilegiat grup que encapçala les reviews fetes a l'App Vivino. Que sí? Sí. Que seria com l'Instagram dels amants del vi, per qui no el conegui. A més, però, el John és aquí sobretot perquè ha gamificat un tast de vins. En John ha creat el Gamifitast, que després en parlarem. Ell ens explicarà en què consisteix aquesta experiència, ens donarà 4 consells per semblar que hi entenem de vins i ens explicarà quantes hores es dedica a aquest món. A la xapa del Mateu parlarem sobre l'alcoholisme, sobre vinet, com de rosat està aquest món amb el vi i per què, joder, ens agrada tant a tots beure. O a gairebé tots, vale? Disculpa, persona no alcoholitzada i moralment superior. Així que res més. Escolteu-nos i coneixereu a persones que no sé si us podran canviar la vida, però potser sí, una mica al dia. Passeu i benvinguts a La Bona Vida. Som professionals aquí. Benvingut, Joan! Què tal? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Em refereixo tu com a Joan o com a John? Joan. Com a Joan. Joan. Molt bé. Seria estrany de cop canviar-te el nom. Series la primera persona. John Wayne, ho escrivíem al cap com el John Wayne. Correcte. Totalment, no? Per aquí va la broma. Sí. Molt bé, tio. Sí, va per aquí. De fet, la foto de perfil de l'Instagram és el John Wayne. És el John Wayne. Li falta la copeta de vi, però és el John Wayne. És ell. Grande. Una mica de Photoshop i apa. Escolta, Joan, sempre comencem amb la mateixa pregunta dels nostres convidats. Tothom l'espera ja amb candeletes aquesta pregunta, tothom que ens mira i que ens escolta. Joan, què és per tu la bona vida? La bona vida, doncs, algo que estigui relacionat amb una bona copa de vi, ja ho seria una bona vida per a mi. De fet, al llarg del dia estàs corrent, a passar la setmana, treballant, sempre esperes aquell momentet per poder-te relaxar amb una bona copa de vi, si pot ser més bona que dolenta, està clar. Hi ha molts vins dolents, Hi ha molts vins infumables. Sí. Però bueno, és molt important també provar-los tots, Sí, bueno, segurament. A la ressaca de l'endemà Sí. t'arrepenteixes, dius. Sí. Hi ha vins que són infumables i hi ha vins que s'haurien de condemnar directament. O sigui, la teva bona vida hi ha d'haver una copa de vi. Aquesta no ens l'havien dit encara. Està guai, molt específica avui. Sí, molt concret. Tot i que, no sé si entrem després, però també té els seus perills, està clar, no? Una copa de vi cada dia té els seus perills. Et veus una copa de vi cada dia? I dues. Sí, Sí. Intento no beure quan faig esport, abans de fer esport. És a dir, el dia abans n'afluixo una mica i el dia que faig esport, fins que no he acabat, no consumeixo. Tema físic. Molt bé, Joan. Bueno, com hem dit, tu ets mestre d'escola, val? Però no vens aquí a parlar-nos de coses de mestres d'escola, sinó que ens vens a parlar com a John Wayne. Qui és el John Wayne? Quan comença? Quan neix? Va venir una miqueta tot molt precipitat, perquè jo tenia molt clar que, arrel de conèixer bastanta gent amb diferents tastos, diferents fires de vi, gent que és del món del vi, gent que n'havia sentit a parlar i que després te'ls trobes i tens contacte, agafes feeling, i vaig tenir molt clar que m'agradaria fer un tast de vins amb aquesta gent, no? Bueno, no va ser gens difícil. La veritat és que amb el feeling que hi havia vaig proposar una data per fer un tast de vins amb el meu company Xavi Viles, que és qui sempre m'acompanya organitzant tastos i m'ajuda doncs, a gestionar-los una miqueta. I ja està, vam trobar una data que va ser concretament aquest 18 de març, vam reunir bastanta gent bastant top i bastant friqui del món del vi, també hi havia alguna influencer com és la Marta Clot, i clar, a partir d'aquí jo vaig pensar que podia muntar un tast molt guapo, però també vaig pensar que aquesta gent estarien farts
de fer tastos, de provar bons vins i en fi, que seria una jornada més, no? Una cosa rutinària. Una cosa rutinària. Jo no volia que fos una cosa rutinària, volia que una cosa que faig jo sempre intento que sigui alguna especial. I ja feia uns dies que donava voltes en gamificar un tast de vins. I tot això ve, aquí sí que ve, arrel de la meva feina com a docent, perquè jo dins de la meva feina com a docent vaig fer diferents cursos de gamificació fins a convertir-me també en formador de professorat de gamificació. I el que vaig decidir va ser juntar les meves dues passions, no? El que és la gamificació entès com a joc i el món dels vins. I per aquí va sortir una miqueta de joc de paraules, gamificació, tast de vins, gamifitast, em va venir com anell al dit, no? I res, vaig muntar un tast gamificat, em va portar molta feina perquè vaig haver de crear tot un joc amb una sèrie de targetes, moltes normes... Bueno, la veritat és que va ser un curro important, però bueno, supercontent perquè, clar, a partir d'aquell tast que vam fer, que va sortir molt bé, la rebuda està boníssima. I la veritat és que ara, el que comentava, no? M'està com sobrepassant, vull dir, tot això m'està sobrepassant una miqueta. Sí, o sigui, tens una demanda bastant gran? Ara mateix m'estan trucant gent de bodegues, gent que no conec, evidentment, perquè arrel d'un reel que va fer la Marta Clot en el seu Instagram, la gent s'ha començat a interessar per tot aquest rotllo i la veritat és que bueno, vaig haver també a correcuita doncs, preparar una sèrie de pressupostos, una sèrie de condicions, una sèrie de coses que no volia fer-ho ja, però m'he trobat com atropellat per fer-ho. No? Perquè ben bé com funciona el tema de la gamificació, quin és l'objectiu del joc, en plan, així molt resumidament, com funciona per als que no saben? Gamificació és joc, no? És aplicar el joc en un àmbit, diguem, no? En aquest cas doncs, en el tast de vins, no? Per això d'aquí es diu gamifitast. La idea és descobrir vins fent un tast a cegues, és a dir, un tast a cegues de 6, 7 o 8 ampolles de vi, per tots amb aquesta funda que veieu aquí vosaltres. Hem d'obrir, Sí, ara l'obrirem. I el que fem és... Estàs nerviós, Aquí sempre fem el programa amb cervesa, tio, ja. És com que estic suat, ja, saps? Deixa'm explicar. No, si l'obrim més tard tampoc passa res, que pillarem una castanya aquí. No, per cert, pica. No, una més. No, la idea és aquesta, doncs fer tast a cegues. A cegues vol dir, tu pots veure el color del vi, però no saps què t'estàs bevent, no? El pots olorar i després el proves, no? Però tu no saps el que t'estàs bevent. Aleshores, depèn del que hi hagi, tu has d'endevinar doncs, varietats del vi, de quin país és, de quina regió és, de quina anyada és i si té criança o no té criança. I depenent si encertes més coses o menys coses, guanyes punts. I aquests punts et serveixen per guanyar cartes de recompensa, que et serviran per als vins pròxims, per descobrir, doncs potser et diré de quin país és, potser et diré de quina varietat porta o una de les varietats del raïm. També hi ha cartes que serveix per putejar amb els rivals, en plan control d'alcoholèmia, restes 2 punts del teu joc, perquè és un joc al final, és un joc de puntuar. Quan més punts encertes, més punts aconsegueixes al final del joc i al final, doncs, qui en suma més guanya. No? I la part bona, que haig de dir, jo hi he jugat, tinc la sort de participar en un Gamifitast. Vas endevinar alguna anyada? Ara, aquí anava. Anyada, doncs, sí, i de fet l'última, que anava a cegues i que era una anyada del 2005, no la vaig endevinar, vaig posar un 2003, jo. Let's go. O sigui, quasi. No, el tema està en que jo no tinc ni puta idea de vins, o sigui, més enllà com la majoria de gent, saps? I llavors, o sigui, sé que és blanc i quin és negre i el rosat a vegades dubto, però... Saps que jo, a cegues de no deixar de veure el color del vi, m'he equivocat entre blanc. Aquí no tot el tas és a cegues, hem de dir que la majoria de copes són a vista. La majoria de copes són a vistes, però hi ha una de les cartes que et permet que un equip rival faci el tast amb aquestes copes negres que són opaques. Exacte. Que per molt que et diguis, no, jo veure el vi, realment és molt difícil veure el color del vi. Sobretot si és un blanc, una miqueta de criança, és molt difícil. A mi em va tocar, vaig fer trampa perquè vaig agafar aquesta copa i llavors la vaig tirar a l'altra i vaig veure que el color del vi... Sí, tio, però que dubtava, perquè feia olor a vermell, o sigui, a vino tinto, i com es diu en català? Negre, no? Vi negre, exacte, sí. Uf, se m'ha parat el cap, vi negre, i era un vi rosat, tio. Era molt heavy. El que jo volia arribar és que, com que no tinc ni puta idea com es nota en això que acabo de dir, és que ens va donar pistes, tio. I va molar molt perquè la gent que no hi entenem vam tenir l'opció a pensar-nos que en teníem una mica. Que guai. O sigui, va ser guai. Molt bé. Joan, aquí entenc que ens has explicat el tema de Gamifitast, però John Wine neix amb el Gamifitast? O comença quan tu t'agrada els vins i comences a practicar bastant... No, jo de fet tinc el meu Instagram personal que fa una temporada que vaig dedicar, o sigui, vaig decidir dedicar només a parlar de vins, amb molt poqueta cosa fico
a vegades de coses d'esport, perquè també és una altra de les aficions que tinc, alguna altra un poqueta vegada de música, perquè també doncs, m'agrada la música, però no, el John Wayne va néixer per parlar una mica dels gamifitastos, i de fet la idea és aquesta, no? No fa gaire, de fet, que existeix aquest Instagram i aquest perfil, per tant la idea és explotar-ho una miqueta i centrar tot aquest joc amb aquest perfil d'Instagram, i tenir el meu doncs, per també parlar de vins, parlar d'esport, parlar de música, però no haver d'estar parlant dels gamifitastos perquè al final S'ha de separar. s'ha de separar. Clar. I com comença aquest hobby, per tu, del vi? Molt curiós, el hobby aquest és curiós perquè jo de petit vol dir quan tenia 14-15 anys, doncs sí que sortia de festa amb els meus amics, bevíem cervesa, bevíem cubates, recordo èpoques glorioses del Roadhouse, vosaltres no sé si us sonarà, però Roadhouse Stop, que eren discoteques que estaven al davant de l'Escòrpia, i precisament bevíem bàsicament això, no? Què apuntes, tio? És que m'ha vingut una idea ara quan ha dit això abans i dic, després li hauré de dir i no me'n recordaré. De l'època discotequera que no per aquí la Està cosa. apuntant discoteques, el Mateu. No, però el tema és que jo no bevia mai vi, no en bevia mai. De fet, el meu pare sempre quan fèiem dinars familiars em deia, va, una copeta de vi, no? I jo, doncs, que no, jo el vi no m'agrada, no? S'ha d'educar, no? El paladar també. Sí, s'ha d'educar. El fet és que hi ha un dia que anava una mica de ressaca, me'n recordo perfectament, estàvem a l'Hotel Robert de la Pobla Claramunt i el meu pare es va demanar un Enate criança, Somontano, un vi molt correcte, molt bé de preu, relació qualitat-preu molt bé. I amb la ressaca, doncs mira, se'm va girar el cap i vaig dir, va, i posa'm una copa, saps? Una copeta perquè se't passi una miqueta la tonteria, a veure què passa. Collons vaig pensar que estava bo. Dic, hòstia, això està bo. Que passa que el meu orgull no em va permetre dir-li que estava bo, no? Però vaig dir, va, una altra copeta. I que em va sentar bé, em va agradar i vaig pensar que és un món que s'havia de descobrir. Va ser una tonteria així, Bueno, de ressaca es descobreixen moltes coses. Bueno, estàs més inspirat. Sí. Però està guai, o sigui, el dia que recordes, no? Que et va semblar interessant el vi. Sí. Quina ha sigut la pitjor ressaca que heu viscut? Uf, segurament seria un estiu, en plan allò que et lleves amb calor, no? I com marejat. De veritat, amb calor és horrible, Sí. a mi la calor no, jo el pitjor ressaca, hòstia, jo recordo no fa massa, de fet, vaig anar a una boda i el vi que hi havia era un vi bastant dolent i d'aquests que són baratos, que porten sulfits afegits de punta pala, que et foten un mal de cap després de l'hòstia, que de natural s'entenen poc, Peleons. i hi ha més coses artificials que res i la veritat és que tu en aquell moment no te'n dones compte, però l'endemà Sí, flipes. és espectacular, jo vaig estar un dia i mig de ressaca, poder, va ser... És veritat que ens vam passar de quantitat, les coses com sigui. La ressaca no ve sola, saps? No Però, bevem aigua. però es passa malament, es passa malament. Jo conec gent que ha avorrit un tipus de beguda per la ressaca, Sí, jo per una taja, sí. Sí. La meva pitjor ressaca va ser Menorca, tio. O sigui, recordo que era... Jo vaig treballar a Fornells un estiu i vaig veure, bueno, 2 estius, però el primer, perquè el segon ja vaig anar sobre segur, vaig pillar la típica borratxera de festa major amb allò que... amb la ginebra, amb la pomada. Sí, hòstia. Uah, tio, l'endemà vaig fotre tal rujar de casa, amb la gola l'endemà, la campanilla la tenia a les dents, tio, horrible, la pitjor. I surto l'endemà a les 2 a fora, o a la 1, i la gent tornava a ser baix mamanda, tio, jo vaig flipar. Bueno, les festes de Menorca, horrible. els cavalls i tot plegat. Horrible. Bueno, fem un parèntesis en parlant de ressaques. Parlem de vi, s'ha de parlar de ressaca. Escolta, podem obrir el vi o no? Sí. 2 minuts d'anar. Mira, per obrir el vi he portat aquest obridor, que ben bé sembla una... Una nau especial. Uah, sembla allò de la pel·li aquella de Men in Black per treure... Correcte. Sí. Jo anava a dir un joguet sexual fins que he vist la punxa. Si veu aquest programa, el meu amic Toni Tebas, es pixarà de riure perquè això sempre ha anat molt bé, menys una vegada que me'n va rebentar l'ampolla. Hòstia. Voleu que ho provi? Sí. Sí, Jo m'apartaré una mica. Sí, que rebentés, no? A veure, t'estimem molt, però... Quin és el principi? Com funciona? Com que l'infla i llavors surt, no? Fiques aire i al final el tap surt. Ah, hòstia, fots aire dins de l'ampolla. És una manxa? Sí, això. Que fina. Fica la punta aquí. Sí, ja ho veig. Val? Està guapo. I llavors, clar, He vist el tap bastant dur, si veig que no... A veure... Hem de dir que té aquí l'altre per ser de cara. Bueno, s'enfonsa, llavors el que has de fer... Hòstia, va ser molt bo perquè el meu company estàvem de vacances i anàvem tots amb el banyador. Acabàvem d'arribar a un apartament a Platja d'Aro i trec això i el tio em deia, a la tercera o quarta menjant, deia, hòstia, vols dir que... Tio, stop! Hòstia, vols dir que això no petarà? ràpid. No, no peta. A la cinquena bufada, fot una patada això
Si és que l'ampolla era dolenta. No, sort que el tap era de silicona Ah. i realment va costar moltíssim treure. I no afecta el vi, l'aire? O sigui... No, en aquest cas no. Sí que és veritat que ara farà com si traguéssim cava. Està costant moltíssim treure aquesta ampolla de vi, Hòstia. Toma ja! Vale? Això també pot ser un rilet. Bueno, això ha sonat bastant aquí. Molt bé, que guapo. No sé si heu vist el color del vi. No. Vale, perfecte. No. Clar, doncs està. No l'hem vist, perquè el Joan ens va fer un tast a cegues, aquí a mig programa. Vol deixar-nos en ridícul davant dels seguidors i fans. Jo molt obert. No és ben bé tast de cegues, és un tast... perquè veieu una miqueta les dificultats a vegades d'identificar un vi. És complicat, perquè si et fan... Jo ho he fet, tast amb un antifàs, com es diu això, un antifàs, és això? Que et fiquen els ulls per no veure-hi? Sí, bueno, jo diria que sí. Sí. I dir-te que és blanc, rosat o negre i moltes vegades fallar, Sí. Vull dir, i penses, ostres... Pensava que ho tenia més Jo clar. vaig dormir amb un antifàs rosa a Polònia tot l'any que vaig viure, tio. Sempre treus l'anècdota de Polònia. És que m'han passat moltes coses, tio. No, perquè no hi ha persianes allà a Polònia, tio. I jo m'entrava a la llum a les 5 de la matinada i dormia amb un antifàs rosa. A més, l'únic que vaig trobar, tio. L'antifàs rosa... Sí, era molt porno. Era molt porno. Masculinitat deconstruïda que flipa. Bueno, és que al final hem de canviar la nostra masculinitat. Sí. Voleu que us serveixi vi o no? Sí, sisplau. Doncs haureu de tancar els ulls, perquè ens ho de veure... Això què? Pot tenir aigua aquí dintre? Aigua, però ja l'hem T'has begut, begut? perquè... Jo me l'he Va. begut, ja. Tapo els ulls, Acabem els ulls. Vinga, va, Puc fer la mítica de... confio en vosaltres, Vale, El públic vol veure quin color és, Estem gravant, El públic, hòstia, el públic ara estarà veient... O sigui, el Joan ara ens està fent tapar els ulls Sí. pels que ens escolten a Spotify, Vosaltres... que són 5, Per les 5 persones que ens escolten. que sabíeu que tinc els ulls tapats tant jo com el Mateu i ens està servint vi amb una copa negra. Després d'aquest programa s'escoltarà més gent. És veritat. Vale. Ja està? tenim. Obri els ulls? Sí. Molt bé. Som-hi. Ara vaig... Ara podem mirar, Clar, si mires, Clar, no queda clar. veieu quin color és? No, però aprofitem el moment perquè ens expliquis. A mi ara m'han servit una copa, vale? En un restaurant. Sí. I jo què haig de fer? Clar. Per semblar que ja Qui entenc. el provarà? Hòstia, això és una pregunta... És bona. Ben parida, aquesta, Qui el provarà? Jo sempre dic amb un par. Si hi ha un par a la taula, amb un par. El més gran és. Bueno, perquè és que no m'agradaria passar per sobre d'un par en aquest sentit, saps? És com que ell és qui li toca provar. Hi ha gent que ho passa malament, O sigui, hi ha gent que li agrada el vi, però tampoc vol fer-se notar, no vol ser protagonista i ràpidament diu que no. Yeah. A mi m'agrada provar els vins quan vas a un restaurant, però quan vaig amb colla, a vegades m'agrada... Ell, senyalo, ell, qui sigui, no? M'agrada fer T'has participar. trobat mai un vi picat i li has hagut de dir un altre? Sí. Jo no sabia si Que incòmode, Més que picat, amb TCA, que és se'n diu erròniament que tapeja el vi. Sí. Que tapeja. En realitat no estic segur, però em sembla que no és que tapegi, sinó que té unes propietats d'humitats i de coses que han entrat en el tap que han fet el vi que I es això posa. ho notes com que fa olor de suro, com podrit, Sí. no? Té Jo com soc un- canvi, té com em un- ve té un com tio un em diu que olor, aquest sí. vi té TPCH. Dèficit d'atenció, no? I És el TCA, és el TCA. Aquesta directa, home, tio. Vale. Bueno, què hem de fer llavors? Les- Em posa una copa. Ara en aquest cas no ho podreu veure, però el primer, evidentment, si tu vols analitzar un vi perquè el valores com jo o com els meus companys que fem cates a cegues, o Tires la tastos copa a cegues, mirem el vi, mirem el color del vi, amb el color del vi et dona moltíssima informació. De fet, quan fas un concurs, que a mi m'agrada moltíssim, som molt fan d'aquests concursos a cegues, el que fas és descartar. Descartes opcions. Després, evidentment, t'equivocaràs, perquè si fos tan fàcil, doncs tothom ho faria. Clar. Però jo descarto, no? Amb el color del vi pots descartar moltes opcions. El maco, doncs, és veure quin color té, si té un color potser més transparent, pot ser que es tracti, depèn de la varietat i també depèn del temps que porti en criança o el temps que porti en ampolla. Són els blancs. Polilles, Mateu. Que acabo d'assassinar Ja ho he vist. un animal. Ha sigut obrir el vi, vine... Ha sigut obrir el vi, No, jo el que també... O sigui, això no el cas que estiguis fent un tas, però si t'estàs dinant, o sigui, et porten el vi a la taula i tu vols dir, ostres, aquest vi és bo perquè, saps? I fer així. Olores... Has de remenar? La gran pregunta és, has de remenar el vi per l'olor? A veure, tot això és un ritual. Tu fas el que vols al final. Jo sempre ho faig. Jo miro el color del vi, després de mirar el color del vi remenes la copa, perquè remenant... Bueno, abans de remenar la copa, l'oloro sense remenar, Sense remenar. per veure quina potència d'aromes té, sense remoure tot allà de dintre, perquè és evident que quan ho moguis sortiran tots els aromes i serà molta més explosió d'olors, Total. i després el proves, clar. El blanc també remena?
Sí. Perquè jo veig un subnormal que m'ho ha dit, no, el blanc no remena. I el cava també. El cava, els escumosos també. De fet, també, els escumosos tenen la... No remenis que se'n va les bombolles. Això és una tonteria com una catedral. Les bombolles no marxen per remenar un momentet la copa de vi, l'ampolla de l'escumós, val? Jo diria que és vi negre, per l'olor. Tinto. Jo també. Però és la mítica que el Joan ens ha portat aquí un vi que no és tinto, saps? El típic blanc amb fusta torrat, oi? Sí, o el rosat aquell que em vas fotre l'altre dia, que em sembla que era tinto i no. No, perquè tenia fusta i tenia aquest punt làctic que pots confondre. Bueno, ja estàs provant, Salut. Es pot. Salut. A mi és un vi que personalment m'agrada molt, després en parlaré un momentet, és un vi que és excepcional, qualitat-preu, és tremendo. Jo feia el que feia. Saps que quan remeno a la taula giro cap a un cantó, o sigui, giro cap a l'esquerra, i si remeno la mà giro cap a la dreta? Perquè ets anòleg, tio. No, perquè soc dislèxic o alguna cosa, saber. És curiós, de fet, amb els meus col·legues de cata i de tast, sempre em diuen que sóc l'únic que remeno en aquesta direcció. De fet, tothom remena al revés, jo no ho sé fer. Cap a on gires, tu? Cap a la dreta? Jo giro en direcció a les agulles del rellotge. Veus, jo a la taula també... No, jo a la mà també... No. No ho tens clar. Hòstia, ara no m'estic donant compte que giro els dos llocs del mateix. Clar, sembla que sembla diferent. No, ja està, res. Molt bé, doncs, a veure, explica'ns coses d'aquest vi, què hem de notar? Jo he notat que és negre. Jo també. Que és... sí. Va, ho he vist clar que és negre, no? Fruita n'hi ha? Sí, home. Bastanta, no? Quin tipus de fruita diríeu? Dic que hi ha fruita que sempre queda bé. És que n'hi ha. Sí, però no és una fruita fresca. No és, o sigui, jo la veig jove, crec. Jo també, no li veig gaire fusta. No? Una mica ara que ho dius, Jo precisament el que més li veig en aquest vi és fusta, Sí, encara que ho dius sí és. No havia dit això és una planxada del directe, Jo crec que és un vi que té molta fruita negra madura, i és un vi que té molta característica d'una regió concreta de Catalunya que tenen aquestes... La potència aquesta. Aquestes potencialitats. Terra Alta. No. Vale, no dic res més. No, però a Terra Alta tenen vins també, són garnatxes, però les garnatxes tenen molt aroma de fruita vermella, pots trobar molta maduixa, i aquí hi ha més nabius, hi ha més pruna madura, una cosa més negra. És Priorat? No, però quasi, és Montsant. Costat, Molt bé, tio. És Montsant. Montsant, de fet. Montsant ens agrada. Bueno, jo passo aquí perquè... Podem fer-ho tots a la vegada? Va. 3, 2, 1. Estem passant la copa de la copa opaca a la copa normal. De fet, pensareu que és una tonteria, però no ho és. La dimensió de la copa fa molt, val? No és el mateix olor aquí. Ja, et picat més al nas, no? Que olor aquí. Bueno, perquè aquí s'oxigena molt més. El vi s'obre més. Sí. A més que aquí li pots donar voltes, No té la mateixa olor que aquí. No té la mateixa olor. El que passa que jo ara aquí sí que li noto la fusta. Aquí surt més fusta, Sí? No van conya, no? Mira si rius, no? No, és que segur. Un triple cap perquè jo crec que aquí no l'havia pogut remenar bé. Segur que es nota molt més tot, I aquí ara... Jo n'estaré més, perquè no puc remenar gaire. I després hi ha les... Té tanins? Té allò que s'enganxa, oi? En té bastants, perquè aquí el paladar... El tanní és una cosa que dona la pell del raïm i que en varietats, per exemple, com el Cabernet Sauvignon o el Merlot, són varietats que denoten molt aquesta característica, val? I clar, quan el vi està en contacte amb les pells i aquestes pells donen espror, és quan parlem de tanins, no? L'espror del raïm a la boca. Molt bé. El que deia abans, nosaltres som dos ignorants. Quines coses podem dir o són les més fàcils de detectar d'un vi, més enllà del color, en una taula? De dir, ostres, aquest vi és veritat, aquest vi és jove, no és tan jove, aquest vi té fusta, per exemple, la fusta a mi costa molt detectar, ja s'ha notat. Però costa molt trobar la fusta. En quins punts del vi notes la fusta, per exemple? En boca? Hòstia, és que la fusta es nota, una criança... És a dir, un vi que està reposat en fusta, depèn molt també si és fusta nova o fusta utilitzada. Aquesta és nova, oi? Aquí m'has matat, no ho sé. I mira que he estat al celler i he provat aquest vi és a dir, aquest vi està fet per un cupatge, que després en parlarem. I el tenen amb 3 tipus de barriques diferents. El tenen amb roure francès, amb roure americà i amb roure... era centreeuropeu, no sé exactament, no sé, era d'Hongria, no sé molt bé. I el tema és que el mateix vi, amb el mateix cupatge, amb diferents barriques... Canviava moltíssim. No té res a veure, és un altre vi completament diferent. I aquest vi és una barreja de les tres barriques. Que bo. Realment hi havia una de les barriques que era
molt intens l'olor de terra cremada i de pneumàtic cremat que feia. Jo el que m'ha anat molt bé com per identificar-ho a vegades és com comparar, saps? Del rotllo... un al costat de l'altre, un que té fusta i un que no, i llavors dius, va, correcte. Quines varietats trobaríem aquí dins? Aquí hi ha d'haver garnatxa, mira, us ensenyo quin vi és un vi de Montsant de la casa Nogarals. Toma, val? Montsant, sí. Això és un vi que el trobes per 10 euros tranquil·lament, Us dic que tranquil·lament Ara la trobem a la càmera perquè... Mira, aquí t'ho diu, és curiós perquè aquest porta... És un corbatera, no?, del Montsant. És un corbatera de la casa Nogarals, és una bodega molt petita, que fan vins tan bons com el Tití o la Ballars, que són... El Tití us pot sonar perquè... És molt bo. No ho conec. És un vi que també per 8 o 9 euros està superbé, a mi no paga la casa aquesta, però mola que a vegades hi ha vins que jo tinc, hi ha vins que a casa els compro habitualment perquè sé que no pots estar-te bevent cada dia vins de 40 o 50 euros, a no ser que tinguis molta pasta, que no és el meu cas, no? Aleshores sí que tens vins, jo a casa tinc vins més cars i més baratos, jo m'ho bec tot entre cometes, a vegades agafo vins de 3-4 euros, a vegades agafo vins de 5-6, de 8-9, però si vull assegurar alguna cosa bona i bé de preu, aquest és claríssimament un candidat, claríssimament. Aquest i el Tití. Que guai. Fixa't que aquest vi porta garnatxa negra, cabernet sauvignon, tu que parlaves d'aquest taní que tenies una miqueta a la llengua, i porta macabeu, que és una varietat blanca. Val? És un reducte, porta molt poca quantitat de macabeu, però tenen vinyes de macabeu i l'afegeixen amb aquest copatge, que no deixa de ser interessant. Que guai. Escolta, tot això ens ho expliques i el teu projecte, ara no, el Gamifitats és una, però tu tens previst o començar a estudiar etnologia, no, ja? Per sommelier. Per sommelier. Sí, de fet ja fa molts anys que ho vaig fer i això em fa il·lusió explicar-ho també perquè va ser una conversa que vaig tenir amb la meva filla, la Bruna, que té 9 anys, i parlàvem de les feines, no? I tu què voldries ser? Bueno, jo soc profe, i si no haguessis sigut profe, què t'agradaria ser, no? I dic, pues sommelier, m'agradaria ser sommelier, no? Dic, però no ho vaig fer en el seu moment perquè no vaig estudiar. I llavors em diu, per què no estudies? Clar. I una conversa tan simple com aquesta em va fer pensar que, bueno, per què no? Hosti, potser sí. Totalment, tio. I deu fer un any i mig o 2 d'aquesta conversa fins que vaig dir, no sé què estàs esperant. Perquè al final la vida passa volant. Molt bé, tio. I ho tinc molt clar, tinc molt clar que ho faré, no sé quina part del temps m'aportarà a la meva vida, perquè jo sóc mestre de vocació i a més m'agrada molt la feina que faig, però m'agradaria molt poder-ho combinar, no? Ja siguin caps de setmana o per les tardes, amb hores que pugui tenir lliures. Sí, perquè quantes hores gastes? O sigui, ara passes amb el vi. Moltíssimes. Al dia. Moltíssimes. Últimament, abans que comentaves l'aplicació del Vivino, on jo també valoro vins, porto més de 2.700 vins valorats. A quina posició vas arribar a estar? A 7. Al setè de... A 7 d'Espanya. Però que jo estic rodejat de gent superbonica que he conegut arrel de Vivino que estan allà, vull dir, són gent que també organitzen tastos, són gent molt top, són gent que parles amb ells i dona gust d'escoltar-los perquè en saben moltíssim i aprens moltes coses, no? I de fet amb alguns d'ells ja hem quedat per fer tastos i inclús algun gamifitàs també. Quants vins has de fer al dia per estar al set d'Espanya? No depèn dels vins, l'aplicació no sé ben bé com funciona, però l'aplicació valora segons els comentaris que et fan a tu, que et nombren en les seves valoracions, amb les valoracions que tu fas, amb les valoracions que tu fas que tu comentes dels altres, els comentaris que reps. És una espècie d'Instagram de vins, Però bàsicament a mi va molt bé per tenir un registre dels vins que he provat. Clar. Últimament ja ni els redacto, perquè és que no tinc temps. No tinc temps. Tinc tanta feina amb el tema d'alcohol i el tema extra escolar, diguem, que ja no valoro tant. Valoro per tenir una mica de biblioteca de vins del que vaig bevent. Clar, si no s'oblida, Jo ho feia amb els restaurants i és xulíssim. Clar, i quan hi ha un vi que em mola, llavors allà sí que m'hi dedico, faig una valoració perquè penso que s'ho mereix i llavors, aquí també... Molt bé, tio. Bàsicament això. Molt bé, Joan, doncs res, fins aquí una miqueta. Val? Hem fet una miqueta de repàs sobre qui és John Wine, sobre el teu hobby. Hem provat aquest vi, que ara tornem a omplir. I passem a la capçalera de la xapa del Mateu, avui sobre vi i alcohol. Val, Joan, doncs ara passem una mica a la part de tertúlia. De fet, seguim fent una mica el que estàvem fent, anem a parlar del vi, no? Llavors, el vi, abans estava mirant, no he pogut fer gaire recerca per tirar enrere avui, però fa un munt d'anys, o sigui, hi ha evidències des del 6.000 abans de Crist que fa que fem vi, és algo que, bèstia, sorprèn, del rotllo que porta en aquesta societat bastant de temps, que no és algo que ens haguem inventat ara recentment, i bueno, que condiciona molt a les societats, no? Que, jo què sé, per exemple,
hi havia en aquest cas d'unes guerres, no? Que els soldats, per la pressió i l'estrès i tal, estaven tot el rato bevent vi i lluitaven i es fotien les guerres tots borratxos, no? Llavors era encara tot més dramàtic. Com ha de ser una guerra borratxo, O sigui... Però és que si no vas borratxo no vas a una guerra, tio. Vols dir? Jo realment ho deien, que els fotien Jägermeister a muerte, per exemple. Jo sé que a Vietnam, quan vaig estar, que vaig mirar-ho, la penya ho deia, diu, anaven fotudíssims de Jägermeister i de droga perquè és que si no, no podien fer el que feien. És que és inhumà, tio, les condicions i tal. Però bueno, és algo com que es conserva bé, que es podia transportar, tal, no? Al final la solució que van trobar. Doncs, bueno, un dato curiós que he trobat. Curiós. De fet, avui buscava coses per fer el quiz que farem després i he trobat que hi ha una bodega que és la més antiga del món, que és de 6.000, si fa 6.000 anys, o sigui, una bogeria. Sí? Sí, Armènia, crec. Sí. Hòstia, pot ser que això ho hagi vist en algun lloc, jo. Armènia, tio. A Egipte també hi ha coses, diu Sí, que els Armènia. molava més la birra, però que també feien... Estava superenterrada. Era una bodega, clar, una bodega de fa 6.000 anys, vull dir, suposo que devien pillar Està guai. Llavors hi ha un altre tema 4 àmfores allà, saps? com... Jo no tinc molt clar quina funció complia del rotllo. Com per hidratar-te tens l'aigua, però igualment fes el vi, no? Com pel plaer, no? Jo entenc que la gastronomia és com una mica la cultura portada al líquid, no? Del rotllo de lo que acompanya el menjar. Llavors tot el món de maridatges i com plaers i tal. Llavors, el ser un plaer i l'art, jo crec que també deu passar com per algunes fases, no? Del rotllo que hi ha tendències. I em semblava molt interessant, per exemple, aquí a la Pobla, no? Que plantaven molt sumoll abans i que era com aquesta varietat que super aspra, super heavy, que eren uns vins que cada ús feia i tenia la seva bota i menjaven. I ara de cop et fots un sumoll i has de tenir una predisposició a entendre aquesta varietat molt heavy, no? Llavors, tu com penses aquest decalatge del rotllo de tendències amb sabors i com què es bevia abans i què es veu ara? Ostres, és una pregunta fàcil, perquè ja jo abans no hi era i per tant no bevia aquests vins que tu comentes, però sí que és veritat, un paral·lelisme passa potser el Priorat, no? El Priorat abans que vinguessin tots els 5 magnífics, que són els que van començar a innovar una miqueta amb els raïms que feien allà, que eren vins de taula, que vins que inclús els propis pagesos, quan van arribar, van començar a voler fer vins de qualitat, de molta qualitat al Priorat, inclús amb molts pagesos miraven de roll com dient que es pensen que faran aquests aquí. Ara, quan portem aquí cultivant nosaltres vinyes, durant fa anys i panys, i què voleu venir a fer vosaltres ara aquí, no? I ara fixa't, no? Ara mateix, com està el Priorat... Està molt amunt. Sí. Abans era com... Abans era una... És que clar, és una DO que tu només falta veure el terreny com és per anar a recollir vi allà, o estàs una miqueta fort, o tens mules, o és impossible, vull dir, és que... Però trobem per modes, que el que m'agrada és lo de les modes, no? Perquè, per exemple, la garnatxa ara, jo recordo anar a fer un tas, no? I comentaven que la garnatxa ara està i és en molts llocs, no? I que molts vins contenen garnatxa. I, per exemple, antigament potser no ho eren tants, no? Vull dir que pot ser que vagi per modes que d'aquí uns anys tinguem una altra varietat que sigui... Pot ser. O l'orange wine. Què és això, l'orange wine? L'orange wine és un vi brisat. És un vi brisat, vol dir que està macerat amb les seves pells. Val? Què passa quan el maceren el vi les seves pells? Que agafa molta complexitat, agafa un cos, agafa un greix una mica més important, ja deixa de ser un vi més fàcil, potser a vegades inclús qui no està acostumat a veure els vins sense ser brisats són més fàcils de veure, són més amables, i dels brisats te'n pots trobar també d'amables, el que passa que són vins més contundents, agafen tons taronjosos que els hi donen la pròpia pell, si no són taronjosos són aquells blancs o grocs densos, glicèrics, tenen punt... Si la pell té tanins, no? També deu ser molt aspre en boca, no? O molt contundent. Depèn, són contundents. Realment són vins molt interessants, que estan molt de moda i que, a més, ara s'han ficat una miqueta de moda aquí, però hi ha altres països com és Itàlia o Eslovènia que ens porten, es passen la mà per la cara amb tots aquests vins. Perquè són zones on fan molts brisats amb vins blancs. I són els orange wine. També es va fer, no, quan es va treure aquí el sumoll, el tema de portar varietats franceses, Cabernet Sauvignon, que suposo que
Feia més producció o era més com del rotllo per catxer, del rotllo francès? Hem de pensar que hi va haver molta gent de França que va venir a cultivar aquí, no? I clar, si tu vens aquí unes terres que no coneixes i hi ha uns raïms que no coneixes, tu què portes? Tu portes el que tu coneixes, no? I portes la garnatxa que potser ja hi era, o el Cabernet Sauvignon, un Merlot... Vins que al Penedès, per exemple, que és una zona més propera nostra, s'han adaptat superbé. Hi ha moltes, sense anar gaire lluny, el Jean Leon, però bueno, clar, ell té molta influència francesa, que per cert, el Jean Leon és una història de cine, i de fet si aneu a veure la seva bodega, ho diu, és per fer, jo de fet faria una sèrie de Netflix d'aquest senyor i de tota la història, perquè és espectacular. És molt bèstia. No sé si es poden dir paraulotes, però les putes que les va passar per arribar on va arribar, i rodejar-se de qui es va rodejar, no? Vull dir, és que rodejar-te de la gent així, tio, és la clau. Realment és fantàstic, i els vins són molt bons, són molt bons. Sí, també bé. Era un businessman, però... Sí. Sí, ho explica. Als Estats Units i tot això. Sí. American Dream, és molt American Dream allò. Va començar com a polizonte, fins a 7 vegades va intentar travessar el mar. Allà treballava al restaurant, no? Treballava a un restaurant allà i es va conèixer tothom. Treballava a un restaurant, que és on va conèixer tots els contactes, fins que es va ficar per lliure i va fer, Marilyn Monroe, Frank Sinatra... És heavy. De fet, diuen que va estar inclús a l'últim sopar de la Marilyn Monroe. Diuen, no sé si ben bé és així. Hòstia. El vi i anava a dir setting, però no podem fer servir anglicismes, o sigui, l'escenari. En plan, moltes vegades és del rotllo que... Igual no he fet l'experiment, però un mateix vi, amb una taula parada, en un bon sopar, un dia relaxats, el no sé què, increïble, i l'altre dia un vinazo, hòstia, de mal humor, o en una terrassa, més un dia així, bueno. Completament. I a més hi ha un factor que aquí jo hi crec, però tampoc puc explicar el per què, perquè aquí hi ha d'haver elements de la natura. Jo tinc una aplicació que et diu quins dies i quines hores dels dies són les òptimes per veure... Per la lluna. Suposo que va per aquí. Suposo que va per aquí i alguna influència té, perquè si afecta les marees, si afecten els mars, que són superbèsties... De fet, vam anar al mar de Salma... Ui, quin gaire que va fotre. De fet, vam anar al Mas dels Clavers, vam anar-hi junts, sí, correcte. I aquell noi d'allà al Mas dels Clavers ens parlava de la lluna. Sí, es va donar un calendari i tot amb... No? Sí. Molt heavy. Jo havia sentit amb el tema dels cultius i del biodinàmic i tal, però a l'hora de consumir-ho no en tenia ni idea. També, i algú hi deu haver. De fet, jo, amb la colla que vaig a fer vins habitualment, hem begut vins que per sopar els hem gaudit moltíssim i després ens hem anat a... Doncs aquí, faré la publicitat. Aquí a Igualada, doncs te'n pots anar... Cal Figueres també te'n pots anar a l'Iguala Vins, que és on jo més moc per aquestes zones d'Igualada, i hem fet ampolles de vi del mateix vi que fa 2 setmanes endarrere vam gaudir moltíssim. I la primera copa dius... No és el mateix. No és el mateix. Sí que és el mateix. Som nosaltres que no som els mateixos. Clar. Estàs allà amb una predisposició diferent, vens d'haver, pots d'haver fet esport o no, d'haver menjat no sé què, o d'haver menjat una altra cosa, o de no haver menjat res. O de fer dies que no fas allò i en canvi... És complicat, I Totalment. sí, un vi pot ser diferent, depèn del moment que te'l prenguis, claríssimament. Jo penso que també el mateix passa amb l'entrecot, O sigui, n'hem parlat en 2 ocasions, vull dir, un sopar en general, tu estàs en una situació que, hòstia, fa dies que no ens veiem, tal, allà ens reunim, fa un dia de puta mare fora, saps? Estem fent un sopar perfecte, i el fas el següent divendres i ja no és igual que aquell, perquè com que l'estàs repetint i no sé. Hòstia, l'altra vegada era millor, no? Sí, hòstia, tot és més nou. És heavy. L'Ori fa sang? No sé què dir-te. Què has preguntat? El vi fa sang, que és una dita, no? L'Ori fa sang és una dita d'en Frisac, de l'Empordà, crec que és. I, o sigui, no sé si fa referència o és com algo de la cultura popular, en plan de com el típic de un got al dia, l'ovi fa sang, és bo, com el fet de tenir-lo allà present, com... No sé, no en tinc ni idea, què en penses? Jo penso que he llegit moltes coses dels vins i sempre he volgut creure que una copa de vi al dia i que això no era dolent i que més portava antioxidants i no sé què, no? Jo he llegit que et fa primar i tot. Jo el que vull dir en aquest sentit és que per desgràcia estic convençut que no és així, no? Crec que una copa de vi al dia crec que no és bona. Vull dir, crec que al final estàs consumint alcohol. Els que volem treballar una miqueta en aquest sector, els que treballem en aquest sector, hem de ser molt conscients de que és perillós. És una droga i que una copa de vi al dia és pitjor que si no te'n beus cap. Vull dir, d'antioxidants i altres coses que són més naturals. El que passa que penso que el vi forma part de la nostra cultura, i més a casa nostra, no? Hi ha moltes famílies que viuen del vi, i de fet, no només viuen, sinó que jo considero que també és, a part de ser cultura, també és un art. És un art. El vi és un art. Totalment. Perquè, o sigui, produir aquest producte realment és una passada.
des que està el ceps amb els raïms, fins que acaba aquí dintre, hi ha uns processos espectaculars, això és art. És química, molt bé, és química, però és art. És art fins a l'últim punt, que és l'etiqueta, i quan te'l veus, totes les parrafades que puguis arribar a expressar d'un vi. Que si té fusta, que si no sé què, i penses, un vi, com pot que tingui fusta un vi? O com vols que tingui, si té poma, si té... Un vi no té poma, un vi raïm, com vols que tingui poma un vi? No? Sí. Bueno. Però té unes característiques de la fruita, del tipus de varietat, que t'identifiquen a la poma perquè hi ha alguna cosa, que tampoc et sabré explicar, que coincideixen amb les Un vi té fruites. pneumàtic, que abans ho he dit. Pneumàtic, cremat. A veure, Un collons un vi pot tenir pneumàtic cremat? pixats de gat. Pixat de suor. gat, he llegit que és un aroma que es pot olorar molt. Sí. I s'olora molt amb els verdejos, per exemple, els clàssics verdejos, que compta amb els verdejos perquè per fer copes als llocs de vins i dir això pot semblar un blanc fàcil, però s'han ficat a industrialitzar aquesta varietat una passada i se l'estan carregant, excepte algunes bodegues que l'estan treballant com toca, que és de forma natural. I aquest és un altre tema que podríem parlar-ne, no? Com és que la gent ha de pagar un plus en les seves ampolles de vi per posar que el seu vi és ecològic i compleix una sèrie de requisits. Hauria de ser al revés, potser, no? Hauria de ser al revés, s'hauria de pagar per no complir els requisits, no? I qui ho fa bé, doncs, ser el recompensant, no? Sembla que sigui al revés. Pues els reguladors, no?, per venir-te a fer l'examen et deuen cobrar, no? Sí. Ja. Bueno, mira, com tot, tenim tant a aprendre a nivell d'ecologia i tal. És com és. Molt guai, no? Pues jo era una mica reflexionar sobre això, vi, cultura, gastronomia, tot això que ens envolta, que és brutal. I res, jo crec que, no sé si vols afegir alguna No, cosa. està molt relacionat el vi amb l'alcoholisme al final també, no? I moltes vegades quan veus a la tele, a les pel·lícules alguna persona alcohòlica, més enllà de la típica persona demacrada, però si vols camuflar una mica, veus la típica dona bevent-se una copa de vi, no? Hòstia, doncs jo en el meu imaginari no ho tinc així. Just també he llegit un parell de llibres, just tio. el trobo una cosa que és com molt, que sempre va com o acompanyada d'àpats, però com no em veig bevent vi... Doncs potser és per la influència meva d'haver llegit 2 llibres ara, saps? Que la dona era alcohòlica i que estava tot el dia ficant-se una copa de vi a l'arribar a casa, saps? Fins aquí dalt. I potser m'ha creat l'atenció això, de pensar, hòstia, fins a quin punt, no sé, el vi el relaciona amb l'alcoholisme, no? No sé. La pregunta és, podríem fer-nos la pregunta, si nosaltres considerem que som alcohòlics o no. L'altre dia fent un programa molt interessant a TV3, és com parlàvem sobre l'alcoholisme. Correcte. I també després escoltava un testimoni, i és que hi ha com unes consumicions que has de fer setmanalment. No? Em sembla que ella parlava de les dones 17, la dels homes no me'n recordo, Sí, però parlava més. Però ella deia sobretot no, del fet de que una reflexió que em va semblar molt interessant, que era tu ets alcohòlic quan tu beus alcohol i dius que estàs bé. Perquè vol dir que tot el procés que has estat fent fins que has begut alcohol no has estat bé. Llavors molta gent diu, ostres, és divendres, em foto la cervesa i diu, que bé estic ara, no? Sí. Doncs dius, hòstia, vol dir que no s'ha estat bé durant tota la resta de dies que has passat, no? I realment aquest és el punt de l'alcoholisme, de dir, necessita beure per estar realment bé. No, a veure mitja ampolla de vi i dir, hosti, no m'ha afectat, no? Vull dir, perquè a mi em passa, Veure mitja ampolla de vi no t'afecta i dius, estic bé. Clar, al final acabes No soc creant una alcohòlic. tolerància, no? Al final Exacte. que si et passessis 2 anys sense beure i de cop et fotessis la copa de vi que ens hem fet ara seria com, hòstia... Correcte. I per crear aquesta tolerància, què has fet? Beure. Acostumar el cos. Hi ha un sommelier, que era sommelier del Bulli, que es diu David Seijas, que és un dels millors sommeliers reconeguts, i ara mateix ell no beu alcohol. I és sommelier, no beu alcohol, és sommelier. En el seu moment doncs, devia passar alguna història en aquest sentit i va decidir que no veuria més, i va ser la seva decisió, i ara mateix doncs, continua treballant d'això i a més és molt reconegut. A mi em sembla, sí. anava a dir jo, quan anem a cates i t'estan explicant tot el procés, tota la feina que dius al darrere de l'ampolla, dius, tio, ara jo escopiré això, saps? És que és super... Sembla despectiu i tot, saps? Sense anar més lluny, jo estic amb un tas de vins de Vilafranca, un grup que han fet, i l'altre ja vam fer el primer, vins espectaculars, i ja l'únic que no escopia era jo. Sí, és curiós, és així. Clar. I a vegades et senties estar malament de dir, bueno, jo és que m'agrada, vull dir, el gust realment, no? Clar, quan passes. És un tema greu, però al final parlem de la societat, saps, dels anys, milers d'anys que fa que bevem alcohol,
I és un tema que encara no tenim clar, no? En quin moment tu realment tens una malaltia amb l'alcohol. Perquè fins que no és un cas molt extrem, no? Que veus una persona demacrada, molt dependent, no veus que aquesta persona té un problema. I mira que fa molts anys que en bevem. O sigui, molta gent no arriba a aquest punt, com aquesta dona que dic que es parlava a la ràdio, i ella se'n va donar compte que tenia aquest problema, no? Diu, i el meu marit beu. Diu, i jo bevia igual que el meu marit. Diu, però jo era alcohòlica i ell no. Pensant, hòstia, en quin moment tu veus igual que la resta, tu ets alcohòlic. Clar, també hi ha un component molt social, no? En plan de, que això ho comentàvem abans, del rotllo vi, o sigui, alcoholisme com a component més de festiu o d'una patologia, no? Del rotllo que si estem 16 persones dinant i bevent a fondo i estem alegres i estem celebrant i tal, està socialment molt acceptat, això. En canvi, si estic jo sol a casa i em foto 2 ampolles de vi, sóc un alcohòlic. Exacte. Llavors és com, en el moment en què fiques aquestes dues coses en contrast també canvia molt. Clar, però jo m'imagino que és perquè la gent pensa que tu sol a casa t'estàs fotent 2 ampolles de vi i per tant amb els amics també. Per tant, al moment en què tu no hauries de beure, que és que estàs sol a casa, també ho estàs bevent. Saps? En canvi, la gent que només beu amb els seus amics és com, bueno, encara, perquè sol a casa no beu. Saps? Jo ho faig, això, de beure sol a casa. No, que és un error de la societat de veure-ho així, saps? No, que... Però bueno, hi ha l'alerta aquesta, no? Que també sap bé qui sigui, l'alerta almenys l'alerta. Bueno, però... Jo ho faig i també podria escopir-lo el vi, perquè el que ara et diré, no, és que jo a casa m'obro una ampolla de vi cada dia i estudio el vi. Hi ha vins que a vegades els repeteixo i els estudio, perquè m'agrada estudiar-los, i m'agrada estudiar-los perquè jo tinc un dels objectius que tinc molt clar, que més endavant vull aconseguir, no sé si ho aconseguiré, però ho vull intentar. I jo entreno, no, aquest allò, però clar, mateix entrenar vas consumint. Què és el de sommelier? Per si algú no ho havia entès. No, sí, el sommelier és una cosa que vull estudiar, però a mi em fa molta il·lusió, al igual que ens vam apuntar amb el meu company Toni Tebas a diferents tastos a cegues aquí a la Fira d'Igualada, quan hi havia la Fira del Vi. Sí, la Fira Tast. 4 anys ens vam apuntar, el primer vam riure moltíssim de les tonteries que vam arribar a escriure, el segon vam quedar primers, el tercer vam fer el ridícul, però vam riure molt, i el quart vam quedar segons, per davant dels tercers que eren un dels campions de la Vila Viniteca, que un dels meus objectius és participar en aquest concurs que costa moltíssim apuntar-s'hi perquè les entrades volen en qüestió de 2 minuts i guanyar-lo. I mira, queda registrat. Clar que sí. Sempre m'ho he dit que vaig aquí el primer. Una bona manera d'acabar la xapa del Mateu i de passar al nostre quiz. Vinga. He fet quiz, que feia, l'altre dia vaig fer, amb la Janina vaig fer Història. conte. A vegades feia conte, Joan. Quins nervis amb el... Però avui toca quiz. T'he de dir que tens molta pressió. Bueno, això fotria al terra, Els que em coneixen saben que fotré aquestes copes a terra. Bueno, ja les pagaràs. Amb cuidado. No crec que pugui, Són grosses. No crec que pugui, que no ens paguen res per fer això Tranquil·la, encara. home. Perdona, comptes de què? Un conte de... No, contes que posen pell de gallina. Es diuen així, contes amb valors. Ah, molt bé. Contes de bona vida. Hòstia, doncs... Jordi educant la societat a través de les històries. Sí. L'últim era molt maco de la font. Era una goteta de màgia, es deia. Molt maco. Em va bé perquè després els busco per aquí i els explico a la meva classe, cosa que hauria de fer al revés, explicar-los primer a la classe i després explicar-los aquí. He escoltat algun dels programes i aquest no, Els 2 últims. Bueno, som-hi. Vinga, va. Són 5 preguntes, t'he de dir que tens una mica de pressió perquè el Roger Bars, l'última vegada que vam fer un quiz, va aconseguir un pleno. Roger Bars, també amb una abraçada. L'Igualada l'altre dia va fer un partidàs contra el Liceo. Està fent el play-off i va jugar allà i els va portar a la pròrroga. Igualada que va quedar 7è i el Liceo segon. Dissabte que ve partit a les Comes. I ja que estem amb això, ens disculpem, ok, no hockey. Ok, perdona. Ok. Som-hi. Primera pregunta. Joan, quina d'aquestes opcions explica el perquè del cul de l'ampolla de vi està enfonsat? Vale? O sigui, n'hi ha una que és correcta. Vale? D'acord. Té molts motius, però un d'ells és aquest. Sí? El primer és perquè qui va crear les ampolles de vi és el mateix que va descobrir que el punxe dels homes és a l'anus i volia fer un homenatge. El segon és perquè així l'ampolla s'aguanta de peu. Si fos plana, ballaria una mica. Perquè sembli que l'ampolla està més plena. O perquè és simplement una cosa de disseny. A, B, C o D. Hòstia, hagués dit una E, hagués dit jo. No, és una d'elles. Hòstia. A les nostres fonts de Jo crec que sí. Hagués pensat que era per agafar l'ampolla, saps? No. Sí, és una d'elles. Aquesta és una Però d'elles. tu no l'has inclòs. No l'he inclòs perquè era molt bàsica. Aquesta la sabem tots. O sigui, n'hi ha una que és correcta? N'hi ha una que és correcta. Torno a dir-les. La A, perquè qui va crear les ampolles de vi és el mateix que va descobrir que el punge dels homes és a l'anus i volia fer-li un homenatge. Aquesta podria ser. B, perquè és així l'ampolla s'aguanta de peu i perquè sembli que l'ampolla està més plena a la C i la D és simplement una cosa de disseny.
50 ja comodí del públic aquí? No. Puc trucar algú? Jo puc dir la meva Tu opinió. pots... Però espera primer que diguin la seva. Vale. Val. O pots demanar el comodí del Mateo, va. Hòstia, va, Jo no he mirat el guió avui, vull dir, No. soc totalment imparcial. diríem el tema del... Avui ni mai. Hòstia, clar, jo... De fet, M'estàs fent pensar, és que... El Mateu l'última cosa que té és la de l'esforç, que vam parlar de l'esforç fa molt temps, tio, o sigui... Però perquè m'he passat a l'analògic, tio. Ja ho veig. Hòstia, contestaré perquè passa que sóc un picat i llavors m'agradaria respondre, Has de guanyar. però aquesta la cagaré. Va, digues. Jo diria que és un tema de disseny, perquè algunes ampolles de vi vist amb el cul pla. Poder són vins d'anar per casa, o de dissenys estranys, però diré que és un tema de disseny. Segons la nostra font, 15 curiosidades sobre el vino que no conoces. Uau, sempre Ja m'agrada perquè he pres una cosa nova avui, veus? És perquè sembli que l'ampolla està més plena, tio. Ja, una altra Sí. valoració. Vols que sigui per això? Sí, ho posava aquí i és seguríssim. T'ho juro, eh? Jo De hagués fet, dit la de que no balli. No, és perquè l'ampolla està més plena. curiós, bueno, clar. Perquè l'agafin hi havia dos més que no me'n recordo. Bueno, de fet, si està per aquí, i el cul arriba fins aquí, sembla que estigui plena quan... Un altre era perquè com es diu? Els sulfits que deixen al vi no quedin centrats al mig, sinó que quedin repartits al voltant. El solatge. Exacte. El solatge és el pozo, que en castellà El diuen que pozo és... no quedés centrat, sinó al voltant, però si hagués dit aquesta, hagués dit això. En canvi, perquè l'ampolla és més plena també és veritat. Però a mig són... I el d'agafar el... També, era una d'elles. Ah, val, I em val. queda una cosa que no me'n recordo. Bueno, va, mig punt. Nosaltres... Va segona, Nosaltres brindem, com vas a sopar i brindes, no? Avui hem de fer brindar perquè és la foto que pengem sempre. De fet, sempre pengem una foto nostra. Avui encara no ho hem fet, ho farem al final. Brindant, perquè tenim les copes buides. Per això no ho hem fet. Nosaltres brindem, vale? Però això ve de l'antiga Roma, vale? De fet, sembla que és segle IV abans de Crist o segle VI. Després de Crist. I ja ho feien, vale? Tu saps per què? A veure si et dono 4 opcions. La primera era per evitar enverinaments, vale? Ja que al brindar, doncs xocaven les copes, vale? I es passava el líquid. Aquí o ens matem tots o ningú. I aquí era una manera per saber si la gent suposo que feia això. La segona és que quan brindaven era per fer soroll perquè la copa ja estava buida, o sigui, sabien que s'anaven a acabar, brindaven i així venien els servents a omplir-ne més. La tercera, la C, és que sempre l'acció donava inici a la festa, vale? O sigui, quan tots brindaven es podia començar a jalar, a zampar. Hòstia, són totes bones. Vale? I la D és que va tenir inici quan als banquets el fill de l'anfitrió o la filla de l'anfitrió portava la seva parella, val? I quan l'anfitrió feia un parlament, si al final del parlament brindaven és que la parella era acceptada i si no brindava, no feia brindis, vol dir que la parella aquella no li agradava. Això no ho he acabat d'entendre, però... O sigui, vol dir que... Molt difícil el quiz d'avui. És una mica... Me l'he currat. Anava a dir si ho podia dir. És una mica cabron, La D és que, això, que quan l'anfitrió, us imagineu l'antiga Roma, l'anfitrió del sopar, doncs el seu fill o la seva filla portava la seva parella i ell feia un parlament abans de sopar, no? Doncs si a l'acabar el parlament feia un brindis, brindem tots, vol dir que la parella de la persona, del seu fill, li agradava, i si no ho feia vol dir que no li agradava. Val, jo les hagués votat totes, Molt interessant la del... Per si el líquid està envenenat, que... No? Si no brindes és com... Aquí hi ha un traïdor. Podria dir aquesta, però aquesta última també m'agrada bastant, aquesta última explicació que m'has fet tu. És que has gastat el comodín, tio. Ja t'ha gastat el seu, però el teu no. El meu no. El meu això fa 50%. No, diré... Mira, perquè 50% diré que aquesta i la D. No, diré aquesta perquè m'agradaria que fos aquesta. Quina? Pel tema del brindis, per si hi havia envenenaments de... Top! Molt bé, sí senyor. És per evitar envenenaments. Al brindar, tots brindaven i llavors es xocaven. I així l'alcohol passava d'un cantó a l'altre i... Clar, ens hem d'imaginar, suposo que copes més baixetes, saps? Bueno, i de fusta, o de que fos... Doncs era per això, tio. Molt bé. I a l'antiga Grècia ho feien per fer soroll i així que vinguessin els servents. Sí. Som-hi, tercera pregunta, un punt. Molt bé, tio. Segona pregunta. Tercera pregunta, va. Aquesta segur que la saps. I si no la saps, ara l'he cagat molt. Ja m'està ficant pressió, cabrón. No. Però quina quantitat de raïm es necessita per fer una ampolla de vi? Ostres! És bona, Te la dic. Val. Si me dius millor. A, 700 grams. B, 1 quilo. C, 1 quilo i mig. D, 2 quilos. Clar, no fotré. 700 grams descarto. Has dit 1 quilo? 1 quilo i mig o 2? Et queden.
Hòstia, bona pregunta aquesta, Està entre 1 quilo i 1 quilo i mig, crec jo. Sí, no, és el mateix. I ens haurem de decantar per una, doncs direm... Ara et podria dir, depèn de la varietat. Clar. Sí, a tot arreu, a totes les pàgines web de Curiositats sobre Vino que he buscat i ara aquest quiz, totes surten amb la mateixa, sí. Que jo crec que s'agafen unes a les altres. A veure, 1 i mig és jodido. És massa. Perquè al final és la meitat. És massa. No. Reflexionem junts. És massa, és a dir, és massa vol dir que necessites el doble de raïm per fer Clar, una ampolla, no? clar. Per tant, direm 1 Però quilo. 1 quilo és poc. 1 quilo. Bueno, m'ha de contestar. 1 quilo. 1 quilo és correcte. Molt bé, Joan, molt bé, tio, molt bé. Sí senyor, 2 punts. Molt bé, Mateo, també tu. Bueno, gràcies, Mateo, tio. Sí, no? Som-hi. Pregunta 4. Quin és el país que més vi consumeix? 4 opcions. França? Portugal. No, espera't. Espera't, no pugui respondre. Igual no està. França, Portugal, Espanya, el Vaticà. Mola el Vaticà, Vida taula. Amb les misses, no? Ojo. Portugal i de bastant. En sèrio? Sí. Doncs segons 15 curiosidades sobre el vino que no conoces, el Vaticà és el país que més consumeix. Us ho juro que ho posava, tio. Però deu ser per habitants, o sigui... Clar, no ho sé, però és el país que més vi consumeix de llarg. No, en teoria... Però la pregunta està mal formulada, llavors. No, jo crec que és el que més De consumeix. litres? Clar, parla de país. I tu has anat a Clar, tio, però Porto. potser el Vaticà que fot 8 misses cada dia, que han de veure una mà de vi que no venguis. Sí, jo que ho deia en broma, és veritat. Que sí, No, però... No, us ho juro que ho he buscat a la pàgina 15 curiosidades sobre el vino que no conoces, surt que és el Vaticà. Però tu per què tenies tan clar que era Portugal? De fet, Portugal ni em sortia, te l'he afegit per fer-te dubtar, però és França, Espanya, Itàlia i Vaticà. És un error. Bueno, ho parlarem amb el nostre comitè i el nostre departament de preguntes. El país... Jo mai comprovo les fonts. El país... Dic el país perquè no sé d'on, però sí, busca-ho. El país que consumeix més vi... És vi o alcohol, has dit? Vi. Hòstia, és vi. El país que consumeix més vi és Portugal. Mira. Hòstia, ho sé. És la primera opció. Sí o no? En sèrio t'has equivocat? No, però, mira, turismo de vinos. Atenció, atenció. Atenció, perquè ara... Això del Vaticà és molt... Això del Vaticà és curiós, El país con mayor consumo de vinos Té huevos la cosa. y de lejos es el Vaticano. El consumo se sitúa en 52,26 litros per persona. Clar, suposo que per persona deu ser el Vaticà... La ràtio. Per litres, Portugal. Per tant, ni per tu ni per mi. Però et dono la puntuació a tu perquè em saps Clar, més és que no tenia cap sentit. Vale. S'havia de dir la pregunta bé. Vale, però atenció perquè no ha anat malament. Ningú hagués pensat en el Vaticà, que per persona és el Vaticà. No. És el Vaticà. Jo, Hi ha unes borratxeres allà que no ho sabem, No, i tant, sí. Les coses que s'arriben a dir en aquells edificis, mare meva, com que vagin borratxos, hosti. Jo, de fet, sabia que era Portugal perquè és algo que, a part que ho he llegit i em va crear curiositat pensar, hòstia, Portugal, Sí. un gran país de vins, Sí. Espectacular. El vi dolç de Porto a mi em va flipar, tio, i aquí no el tenim tan... No, N'hi ha, és una però- característica dels seus vins, però vull dir que pedazo de vins a Portugal, i tant. Clar, per persona, hòstia, clar, és que aquí guanyen els països petits, perquè el segon és Andorra. Saps? Que tots els vins que es consumeixen són de turistes. Vull dir que no. No, tens tota la raó del món. Portugal, França més per persona, I és raro, perquè hi ha més persones que a Ojo Portugal. de llàgrima que fa aquesta copa. La llàgrima és l'alcohol? Sempre es diu, la llàgrima és això que té molt alcohol. Bueno, llàgrimes del sucre, no? També l'alcohol, no ho sé. Mira, és una cosa que he parlat moltíssim amb el Lluís Vic, que és viticultor, per exemple, m'ho ha explicat moltes vegades i que encara em costa d'entendre, Però jo crec que té a veure amb el grau alcohòlic i també, clar, el grau alcohòlic també va en molta relació directa amb el sucre que ha fermentat, diguem, no? Clar. Va, cinquena pregunta i última, i és molt mal aquesta pregunta, perquè justament avui la meva última pregunta era quina era aquesta puntuació de Vivino d'aquest vi que portaries tu. Hòstia! Perquè ja que ha sigut un expert de puntuacions de Vivino, doncs això. Però la casualitat ens ha dut que ens portessis un vi a cegues, per tant no l'he pogut buscar abans i ara no sabia si el podria buscar. I el Mateu m'ha fet buscar un vi a la bessura per saber a veure quin vi podria buscar la puntuació. I justament és un vi que és l'Enate, que tu has citat amb el qual tu vas començar, et va començar a agradar el vi. Per tant és molt romàntic. Quina entrevista més rodona, avui. Graciós. Per tant, Joan, m'agradaria que tu
vale? Et donaré 4 opcions que m'acabo d'inventar ara, i em diguessis quina és la puntuació de les que et dic, TNAT. El mateix, Enate Tinto, Sauvignon, Samontano... però depèn de l'anyada. És l'único o és el criança? T'ensenyaré l'ampolla perquè està allà a la bessura, de fet la vaig a buscar un segon per Boníssim. Molt preparat. És increïble. No, és que és aquesta, un gran és la mateixa. Crec d'aquí. que la sé. Aquest d'aquí. Vale. Crec que la sé. Aquest d'aquí, l'Enate Cabernet Sauvignon Merlot 2020 Samontano. Bona Vale? relació qualitat-preu. De fet l'ha dit ell, que és un bon vi. 2020. Som-hi, et dono 4 opcions, vale? 2... Te la puto jo sense que me... Digue'm, va, som-hi, va, juga-te-la. No, però després tu dius les opcions també, Sí, vale. Jo crec que és un 3,6. De 5. De 0 a 5 estrelles, un 3,6. Vale, va. Et dono opcions Val. i ja està perquè l'encertaràs. Ara podria ser 3,6, 3,7, 3,9... No, Home, clar. No sé tan cabron. 3, 3,5, 4 o 5. Hòstia. Joan, estàs molt a prop. No, 3,5, 4 no. 4 ja s'aniria aquest. 4 s'aniria aquest. Evidentment, Joan, és un 3,5, així que moltes felicitats. Només un error, excepte la botiga que t'hem regalat. O sigui que moltes felicitats. Bé, hòstia. I res més. Anem acabant. Abans d'acabar, volíem donar una informació, volíem fer una cosa, perquè estem generosos ara. Promoció! Estem generosos, tio, estem donant regals. Ara, últimament donem regals. Els que heu arribat fins al final de l'entrevista... Primer de tot, abans de marxar, sisplau, setmana que ve, Bona Vida en Vida, divendres que ve a les 8 de la tarda, agafeu els vostres col·legues, veniu a veure'ns al quiosc del Rec, entrada reversiva, és a dir, primer és gratis, després dona'ns alguna cosa, sisplau. I res més. Ve el Jordi Ros, un crack, Kings League, el jugador més bo del seu equip, perquè l'altre ja era el partit i el tio era el mastodonte d'aquell equip. I parlarem sobre l'entreteniment i per què ens agrada tant sortir de la monotonia de les nostres vides. Parlarem d'això, li farem preguntetes, sortejarem una bufada de Gigantes. També ho traurem, això és que estem generosos, Mateu, estem generosos. Què més farem? Farem moltes coses que per saber-les haureu de venir, així que penseu, divendres que ve, aquest divendres no, és a dir, el divendres 26 de maig, al quiosc del Rec, la Bona Vida en Vida, a les 8 de la tarda, veniu-nos a veure. Abans, però, Joan, tenim una sorpresa per la gent que ens ha escoltat avui. Sí, no sé com ho farem, però ho farem. Sortejarem 2 places a un Gamifitast amb nosaltres. Correcte. Un Gamifitast on hi haurà el Jordi, on hi haurà el Mateu, evidentment hi seré jo, 2 persones que vindran gratis a fer el Gamifitast i algú més que ja veurem. I algú més que, qui es vulgui apuntar, doncs s'haurà d'apuntar, però... Són unes 8 persones, no? Unes 8-10 persones es pot fer tranquil·lament i inclús 12, Què han de fer les persones per entrar en aquest sorteig, Mateu? Això ho ficarem a la descripció d'aquest reel, no? Sí. En plan, perquè ara mateix no ho sabem. Sí, bueno, més o menys és fàcil, no? Sí que ho sabem, perquè ho hem parlat abans, Mateu? Etiqueta els teus amics. Exacte, no, has de donar a follow ben bé a la compte de John Wine, val? Que sortirà en aquell reel. Sí, també ens està seguint nosaltres, a la Bona Vida en Vida, i als comentaris etiquetar amb qui vindries. Etiquetar la persona en què vindries a fer aquesta experiència. Val? Justament això ho haureu de fer al reel que pengem on expliquem això. Per tant, si algú no sap què és el Gamifitast, que ens escolti, perquè ho hem explicat molt bé, a que sí, Joan. I res, gràcies a tothom. Comenteu la foto, etiqueteu-vos amb qui vindríeu, seguiu-nos, ens veiem el 26 de maig a les 8 de la tarda amb el Jordi Ros, la Bona Vida en Vida. Gràcies per escoltar-nos. Salut, bona vida i una mica de vi.